Hola, bé, em presento, em dic Imma, soc estudiant de Dret a la Universitat de Barcelona i avui us vinc a parlar del discurs del rei sobre els fets de l'1 d'octubre. Podríem començar fent un resum sobre la valoració del rei. En aquest cas, el rei considera que les institucions catalanes han incomplert la Constitució i el seu Estatut d'Autonomia. Bé, des del meu punt de vista, com a estudiant de dret, considero que el rei sí que tindria raó en aquest cas, ja que les institucions catalanes, l'autogovern de Catalunya es fonamenta bàsicament en la Constitució i l'Estatut. Un dels aspectes que es tracta en el discurs és la divisió de la societat, tal com diu el rei, s'ha trencat amb la unitat, amb el principi d'unitat d'Espanya. Una altra qüestió que va lligada amb aquest tema és l'estabilitat econòmica i social. Segons el rei, aquesta situació podria posar en perill l'estabilitat econòmica i social del país. En els últims minuts del discurs, el rei al centre en transmetre un missatge de tranquil·litat, d'esperança i de confiança a tota la societat espanyola i catalana. El rei tanca el seu discurs dient que Catalunya és part d'Espanya i qualificant d'il·legal la independència que aquesta busca. El que es va fer sobre aquest discurs és que el rei no va fer al·lusió a cap solució, no va saber donar una solució a aquest problema que està vivint Catalunya actualment. No és el paper del rei, sinó que correspon al govern de Madrid a actuar i saber donar solucions davant de la situació que està vivint Catalunya actualment.